5 raons per veure Santuari. 1. Va ser menció especial al Festival Inclús 2017. Uns joves a un autobús canten. 2. Skype posterior amb el director del film, Len Collin. Uns joves piquen de mans. 3. Va fer canviar la llei a Irlanda. Una parella es fa un petó. 4. La sessió serà totalment accessible. Una parella a una sala de cinema. 5. Per 2,50 euros més, emporta't una samarreta i una bossa del festival. No t'ho perdis. 4 persones caminen com si fossin models. Inclús sessions. Santuari, a Cinema Girona, dijous 14 de juny a les 8 de la tarda.